Gómez Font, què tal, com estem? És que no punxaven, he pensat, dic, a veure si surt o no surt. Li ha agradat aquest invent, eh? Sí, home, és interessant, ja veig que li ha cridat l'atenció. Sí. Molt bé, avui, parlant d'interessant, avui tenim un tema força interessant, no? Molt interessant. Molt interessant i a la vegada també, com a mi m'agrada buscar moltes vegades, així també agafem figures sempre molt rellevants, com el cas del Cugat, etcètera, etcètera. Avui de persones que estan darrere de la música i que són molt desconegudes, no? I que la història moltes vegades no ha fet justícia, no? Sempre hi ha la imatge dels productors com els lladres. O els artistes es queixen de que el productor li robava, que la casa de discos li robava, que no li venia els discos. Sempre hi ha alguna discussió, eh? Sí, sempre hi ha algun problema. Fixi's que sempre hi ha hagut molts problemes al respecte d'això, no? És veritat, és veritat. En aquest cas, anem a parlar d'un productor que, per dir-ho de la millor manera, era com un sant, i gràcies a ell ens ha deixat un llegat important, no? Vull parlar de la figura del senyor Àngel Fàbregas, no? Ah, molt bé. I d'un segell discogràfic que es deia Els Quatre Vents, i que serà la primera d'una sèrie de 3 capítols que farem, com veiem aquí, Els Quatre Vents. 3 entregues, eh? Sí, farem 3 entregues. Avui parlarem del que va ser Àngel Fàbregas i Els Quatre Vents, i el que signifiquen, la història musical de casa nostra, no? I, paral·lelament, farem una altra entrega sobre el grup de folk. Home, estem sentint aquí... Exacte. Què és això que estem escoltant? Jaume Arnella, les Rondes del Vi. Home, un clàssic que surt dels Quatre Vents. Molt bé, molt bé. Doncs farem aquestes 3 entregues. Avui ens dedicarem al senyor Fàbregas i als Quatre Vents i tot el que va significar. Llavors, el grup de folk, que estaven dins dels Quatre Vents. I l'última entrega dedicada a Ara va de bo, que és un clàssic. Home, aquí ja em posaré de genolls, ja. Sí. No, hi ha coses molt interessants que ja en parlarem, no? Doncs però em semblava interessant començar amb el senyor Àngel Fàbregas, no? Anem a dir que els orígens del senyor Fàbregas i de tot aquest moviment musical que va ser el grup de folk i tots els seus fillets, perquè ens entenguem, és un moviment que sorgeix de l'Església, perquè ens entenguem. Val a dir que el senyor Fàbregas era seminarista. El mateix Jaume Arnella també era seminarista, es van conèixer al seminari, no? El que passa que l'últim curs van veure que allò no acabava de rutllar i es van desviar. Es van desviar, no? I de fet, si s'hi fixa, tot el que és aquest moviment de cançó, que com sentíem, d'animar això... Aquest folk surt del moviment escolta. Dels esplais. Del catequesi, de totes aquestes coses, no? Doncs arrel de sortir tot això, es va començar a editar uns llibres, llibres que els n'he portat aquí un parell alerta, perquè es vegin. Ja començàvem amb les perles, eh? Sí. Sí, sí. He portat un parell de llibres perquè es vegin, tant de les diferents, no? Que es veu clarament que... Sí, sí, Dame la fe... Sí, exacte, de les cançons. Rituals negres, eh? I aquí es veu clarament que es va formar un equip que es deia Equip Telstar, i ho publicava a l'Hogar del Libro, no? El senyor Fàbregas era de l'Hogar del Libro, la seva família era de l'Hogar del Libro, i veient que van decidir recollir aquestes cançons i fer uns llibrets. Què passa? Que aquests llibrets van tenir tant èxit que van dir, ostres, per què no anem a gravar, no? I la seva intenció precisament era gravar i es van trobar que les discogràfiques normals no volien. I aquest senyor es va llançar a l'edició discogràfica com a complement als llibres, perquè ens entenguem, no? I és d'aquí on va ajuntar el grup de folk, que en parlarem amb molta més calma. I si veieu a dalt hi ha el llibre, que és el llibre que va tenir un èxit brutal, el Folk Songs, on hi havia totes aquestes cançons del folk americà, inclús tradicionals catalanes, que llavors es van adaptar i van donar sortida al grup de folk i tot. És que anem sentint el banjo aquí, aquests acords de banjo, que sí, sí. Que de fet, aquest treball discogràfic es pot trobar en format CD. Sí, està reeditat en CD. De manera digital, també. Sí, sí, sí. Pickup ha fet totes les reedicions de tots aquests treballs, no? I d'aquí ja sabem que hi surt, perquè per situar-nos a tothom, si passem a la següent foto, ho veurem clarament, que es veu molt clar la imatge de les diferents persones que hi ha. Veiem, doncs, el Jaume Arnella, l'Albert Batista, fixi's, el Xesc Boix, abans que es donés a conèixer tant amb la música infantil, Falsterbo 3, on hi havia el doctor Estivill, el Joan Boix, germà de Xesco Boix, el primer single de Jaume Sisa, l'Escolta-ho en el vent, que és la traducció literal d'aquest tema tan famós i tan mític, no? Etcètera, etcètera, no? I aquesta és una de les vessants que va donar sortida el senyor Àngel Fàbregas amb aquest segell tan petit, amb Els Quatre Vents i el grup de folk. Un altre vessant, perquè aquest home no parava d'inventar i de crear, va ser un altre subsegell que hi feia, que era el Barlovento, on va donar sortida la cançó castellana. És molt curiós, no? Gent com, ara ho veiem aquí amb aquesta imatge, el segell Barlovento, gent com el Quintín Cabrera van debutar amb Els Quatre Vents i amb el senyor Fàbregas, no? I gent com la Elisa Serna, el Gabriel Salinas,
El que havia creat aquí a Catalunya, d'alguna manera, ho va voler fer a Espanya. Sí, exacte. Ell va aglutinar doncs, tota aquesta sèrie de cantautors que semblava que no acabaven de quallar enlloc. Donar-los més empenta. Els hi va donar empenta ell, no? El Luis Pastor també va gravar, va editar discos estranys com aquest Todo está muy negro, on hi ha els Sapastres, el Quintín Cabrera, el Luis Pastor, etcètera, no? Vull dir que hi va donar sortida doncs, el que era l'Elisa Serna i tota aquesta gent amb aquest segell que es deia Barlovento. No content amb això, va fer un altre subsegell, no? Caram. Que veurem en la següent imatge, que era el segell dedicat al rock progressiu, no? Uh-huh. Que li va dir Diàbolo, no? I amb el gran emblema de, per una banda màquina, i no només això, ell va ser també un pioner en gravar els grans grups del rock andalús, que uh-huh. tampoc els volia ningú. Ell va ser el primer en gravar Smash, a gravar a Gualberto, etc, no? Grups... Estem escoltant Màquina? Màquina, això? Exacte. Caram. Ell va ser doncs, el pioner en gravar, que això també és molt interessant, no? Grups andalusos, el que va ser el primer rock andalús, es va gravar també aquí a Barcelona i va ser obra del senyor Fàbregas, no? Amb aquests grups. Llavors va treure aquests recopilatoris del nascimiento del rock andaluz, etc, no? I arrel de Màquina doncs, va veure que tot allò tirava i va començar a treure grups, com aquí els veiem, tant els discos de Màquina, música dispersa, uh-huh. els vèrtices on hi havia el senyor Max Sunyer, etc. El disc de versions dels Beatles, del Peter Ruhr i el Lucky Guri, el primer disc d'orgia del Jaume Sisa, no? I experiments que se sap com música dispersa, que eren un autèntic fracàs de ventes, però que ell apostava. No, i vist amb 40 anys posteriors, el gran programa potser que va tenir el senyor Fàbregas va ser un avançat uh-huh. a la seva època. Sol passar això, eh? Que era gent que no se'ls escoltava massa i que ara doncs, se'ls reconeix. No? Exacte, no? I per això també el reivindico perquè ha passat molt de temps. No? I llavors l'altre vessant, que jo crec que ha sigut importantíssima per l'educació d'aquest país, no? Que la gent comencés a cantar en català, és una cançó infantil. A la següent imatge ho veiem. Home, està clar. Està claríssim. Jo crec que no fa falta que diguem res. El Gripau Blau. Exacte, sí, els Ara va de bo, etc. Ell va donar sortida a tot. Mira. És que... Ja en parlarem en el seu moment, però jo diria que la majoria de gravacions de l'Ara va de bo hi ha nens. O sigui, sí. És que això és una altra cosa, que això no ho feia ningú. Amb nens a l'estudi. Això no ho feia ningú, portant els nens a l'estudi, que també juga a tabar. Amb classes, gravant classes també, no? Sí, que això ho explicarà quan fem el capítol dedicat a l'Ara va de bo, convidarem el Jordi Roura. Què dius, ara aquí? Sí, home. Aquí o d'alguna manera ho farem. Sí. D'alguna manera no. ho farem, que és un dels fundadors d'Ara va de bo perquè ens expliqui doncs, tot això, no? Se la jugava fins al punt de portar la canalla a l'estudi, imagini's. Sí. Gravar-ho tot sobre la marxa, perquè evidentment doncs, tot era molt car, hi havia pocs mitjans, no? I bàsicament doncs, aquesta, i el treball que va fer amb educació, no? Totes aquestes cançons són cançons que han quedat com a clàssic i que van servir perquè gent, per exemple, com jo, que jo ara mateix tinc 35 anys, doncs ens eduquéssim amb aquestes cançons i aprenguéssim a cantar en català, no? En aquella època tot era un altre tipus de cançó, més venia de la branca castellana. Quin any estem parlant, més o menys? Això és als anys 70. Anys 70, eh? Anys 70 fins a finals dels 70, vull dir, tot això és quan agafa una forma. Pensi que el Gripau Blau deu ser del 72, 73. Tot i que la formació ara va de bo, s'ha anat aguantant, no? Exacte, sí, sobretot hi ha el Pal de Paller, que és el Jordi Roura, malauradament el Xesco ja no hi és, uh-huh. però vull dir, s'ha anat aguantant i segueixen fent coses, no? Vam fer la commemoració dels 40 anys d'Ara va de bo, uh-huh. del Gripau Blau, fa un o dos anys, per posar-me un exemple. No? Però no entrem amb Ara de va de bo, perquè com que ja tindrem un capítol dedicat a ells... M'ho ha posat aquí per preguntar-ho. Però bàsicament volia glossar aquesta figura, i acabar amb la imatge del senyor Fàbregas, no? Doncs com una persona que va donar, i de fet ell va arriscar tot el seu patrimoni per donar tot aquest llegat cultural, musical que tenim, i que gaudim d'ell gràcies a ell, no? I que malauradament doncs, va morir molt jove, l'any 83, víctima d'una malaltia, no? I que en el seu moment no es va acabar de reconèixer, però que aquest llegat jo crec que és dels més importants que hi ha dins de la música catalana, i per això volia aprofitar avui per donar-lo a conèixer i per reivindicar-lo, no? Perquè d'alguna manera a tots ens sona, tant el Sisa, com els Ara va de bo, com els Xesco Boix, com altre tipus... Però l'any del Fàbregas quedava més desapareixent. Exacte, no? Però aquest home va ser el que va donar... Treballava a l'ombra, diguéssim. Exacte, i és el que va donar sortida a tot això i el que va muntar el Festival de la Ciutadella del grup de folk, que també en parlarem, etc, no? I per això he volgut recordar el que era Àngel Fàbregas i aquesta casa tan gran que era els Quatre Vents.